La dotzena mostra de terres dels Alforins ha omplit els carrers de Moixent de sabors, aromes i emocions. 13 cellers han participat enguany oferint tastos i experiències al voltant del vi, posant en valor la diversitat i qualitat d'un territori amb identitat pròpia. Milers de persones han visitat la població moixentina per gaudir d'una jornada que ja s'ha convertit en una cita imprescindible al calendari. Crec que ja és una cita anual que s'ha quedat per a quedar-se i cada any que passa més multitudinària, amb més gent, més alegria i més ambient agradable per a tots i totes. I bé, molt bé, anem així un poquet ràpids i cal accelerats perquè hem acabat dels últims preparatius i res, esperar a la gent que vinga amb tota la seva alegria a descobrir-nos, a veure'ns i nosaltres, com no, amb els braços oberts, ja que vinguen. La jornada ha començat amb un passeig institucional pels espais centrals de la mostra. Representants de les institucions locals, comarcals, autonòmiques i del sector vitivinícola han recorregut el punt neuràlgic de l'esdeveniment, saludant expositors, cellers i participants, destacant la importància d'aquesta cita per potenciar un sector consolidat en la zona dels Alforins. Hem tingut una pluviometria molt favorable. Evidentment hi ha agricultors professionals, viticultors molt professionals que treballen molt bé la terra, que fan produir molt bé els camps i crec que la producció va ser una producció mitja-alta. De moment està pintant molt bé, hi ha collita, les malalties criptogàmiques com el mindeu i l'oïdio de moment no han aparegut i ja esperem que va ser una producció mitja-alta. Enguany, la mostra de terres dels Alforins ha volgut reconèixer una trajectòria marcada pel compromís, la passió i la defensa del territori. Paco Calatayud ha rebut aquest homenatge de l'associació com a mostra d'agraïment pel seu treball incansable i la seva aposta ferma per posar en valor aquesta terra i la seva gent. Ja són 93 els que vaig a complir la setmana que ve, però això no vol dir que estigui acabat. Jo supongo que me queden 25 o 30 anys bons i després tots faran calamitats. Així és que estic dispost a seguir lluitant per tindre el que ens mereixem els moixentins. Ens mereixem que ens faci veure que la gent jove comprenga lo a gust que se viu quan estàs en contacte amb la terra, quan tens que veure en el que està passant. El vi ha tornat a ser el gran protagonista d'una mostra que ens parla de paisatge, de treball i del temps. 13 cellers, cadascun amb la seva essència, han brindat experiències úniques a cada tast. Copa a copa s'ha gaudit de la cultura d'un territori, la dels Alforins, que s'expressa a través del raïm. Pues la verdad que hemos empezado muy bien el día, está súper animado, la gente encantadora, está probando todos los vinos y bueno, creo que parece que vamos a disfrutar de un día muy largo. Sí, la veritat que molt contents d'estar així un any més en la fira i poder gaudir de tota aquesta organització perquè el que volem donar a conèixer són les terres dels Alforins i que podem elaborar uns vins que cada vegada són de millor qualitat. Com no, a la mostra la gastronomia ha sigut el millor company de viatge del vi. L'arròs al forn, les rostres, els embotits artesans, els entrepans, els formatges. Cada plat ha sigut una invitació a seure, compartir i gaudir. Un any més, la mostra ha reunit milers de persones vingudes de molts racons, amics i amants del vi que han fet quilòmetres per assaborir, gaudir i, en definitiva, viure aquesta jornada. Me llamo Lynn, soy inglesa, estoy aquí en Moixent, es un día maravilloso con los vinos de Terres de Alforins, me gustan mucho. El ambiente para la hora que es, acabamos de llegar y ya tenemos el pueblo casi a reventar y creo que esta tarde vamos a estar el doble, creo. Yo soy de Sevilla, mi primo me dijo que me viniera la primera vez que vengo y la verdad que es un ambiente que me parece a la feria de Sevilla, muy animado, ¿eh? Bueno, molta afluència de públic i sobre els vins n'hem provat uno, el primer blanc, i està molt bo. Es pot prometre passar un gran dia aquí a Moixent, ja que fa un dia especial i l'afluència de públic és fantàstica. La veritat és que volia conèixer la Toscana valenciana en torno als vins, la Font de la Figuera,
Fontanals dels Alforins i enguany Moixent. D'alguna manera estem reconeixent el territori i gaudint dels vins que hi ha per aquí per la zona. La mostra ha estat un festival de sabors i sons al carrer. La gastronomia local i el vi de la terra s'han fusionat amb la música, creant una experiència completa. Cada tast ha anat acompanyat de melodies que han fet que els carrers respiraren vida i celebració. La mostra de terres dels Alforins ha deixat ben clar que no només és una cita, és una manera de sentir, de compartir i de celebrar la vida. Copa a copa, brindis a brindis, els cellers han tornat a mostrar la riquesa d'un territori viu. El vi ha parlat i tots hem escoltat.